Terrassa és un dels 202 municipis abastits pel sistema Ter Llobregat que han entrat en estat d'emergència per situació de sequera després de la decisió del govern català. Les reserves dels embassaments ja baixen dels 100 hectòmetres cúbics, un 16% de la seva capacitat. En aquest primer estadi d'emergència es redueixen les dotacions mensuals a un màxim de 200 litres per habitant, amb afectacions també a la indústria i l'agricultura. Tenia a Catalunya que el teixit productiu, que els ajuntaments, que el govern del país, en aquesta situació d'excepcionalitat, donarem el millor de nosaltres mateixos. Estic convençut que la col·laboració que hem estat portant a terme la intensificarem. N'estic absolutament convençut. Aquest país ha desafiat les dificultats amb col·laboració, amb anticipació i amb un gran esforç col·lectiu. La fase d'emergència 1 té poca incidència a Terrassa, perquè aquí la dotació al desembre era de 176 litres per habitant i dia, molt per sota dels 200 que estableix com a màxim. Si continua sense ploure, en properes setmanes s'entraria en l'episodi d'emergència 2 amb un límit diari de 180 litres per persona, encara amb poca afectació a la ciutat. Una tercera fase encara baixaria més aquest llindar, fins als 160 litres, i aleshores la situació a Terrassa ja seria molt crítica. Darrerament, l'Ajuntament de Terrassa ha reduït un 5% la pressió en una zona concreta del nord de la ciutat, on l'aigua arribava amb més força. Arran de la prova, el consum ha baixat en un 14%. Però la mesura no es pot estendre a la resta, on la pressió de partida ja és més baixa i perquè el servei es veuria afectat. Només hi ha opcions d'aplicar-ho en una segona zona. Per preparar-se per l'eventual arribada de l'emergència 3, el govern estudia fer talls restrictius d'unes hores per veure quin impacte té. Encara no s'ha decidit quan ni com es farà, però la mesura anirà acompanyada d'una campanya de comunicació. El 2023, el consum d'aigua a Terrassa es va reduir en un 4,8%, 725 milions de litres. Un 40% de l'estalvi ve d'una millor gestió municipal, un 27% per l'eficiència de la xarxa i reparant fuites i un 18% s'atribueix a la indústria. El consum domèstic s'ha reduït un 1% i el comercial un 2%.